El Ministeri de Foment va entregar uns vials al seu pas pel Maestrat tard i malament. Tard perquè el PP va retrasar l'execució de la variant de la Nacional 340 per inaugurar-la, curiosament, unes setmanes abans de les eleccions espanyoles, i malament perquè, amb les presses, van executar difícilment els panells per evitar la contaminació acústica que genera milers de camions circulant a diari en altura per bona part dels termes municipals de Peníscola, Benicarló i Vinaròs. Això és el que ens expliquen els afectats, que no entenen com una obra que ha costat tants milions, tants esforços i sacrificis crea damunt problemes als veïns per on discorre el traçat. Nosaltres des de Compromís farem les escaients accions parlamentàries al futur govern de l'Estat i confiem que siga més sensible cap a les inversions en matèria viària que els seus predecessors. Si les mesures que van emprendre no resulten convincents i ens pareixen insuficients, no descartem demanar la compareixença del seu titular en la comissió corresponent del Senat. I anem a traslladar també l'opinió dels alcaldes per reivindicar una entrega en sessió de l'antic vial, avui Nacional 340A, en condicions. Atès el mal estat en el que es troba la seva banda de rodadura, la falta de seguretat en els accessos, senyalització, il·luminació i la falta de serveis de tota classe. Cal que recordem com el Partit Popular es va vendre un bulevard, una zona verda amb tramvies que comunicarien, en teoria, els principals nuclis de la comarca, i el que ens ha entregat són les raspes d'una infraestructura sense cap dotació després de dècades de suportar un intens trànsit, un focus de contaminació i centenars de morts, i es pareix una actuació indignant.